El projecte Grans Joves neix amb l'objectiu de trencar estereotips relacionats amb la gent gran i la gent jove. Per a fer-ho possible, s'ha escollit persones de diferents edats i han compartit al llarg de 2 trobades aficions i maneres d'entendre la vida. El resum de l'experiència viscuda el podem veure a continuació. Santa Eulàlia de Riuprimer. Paco, 82 anys, pare de 4 fills que li agrada llegir, cuinar, la música i ensenyar country, una de les seves passions. Participa del taller de psicomotricitat per a persones grans 2 cops a la setmana. Lluc, 19 anys, treballa de pastisser i viu entre Santa Eulàlia i Barcelona. Per ell, l'esport és com una filosofia de vida. Li agrada la política i participar en l'organització d'activitats al poble. I comencem ara amb el dia d'en Paco, que ja t'aviso, Lluc, que estarà mogudet. Que li falta que vingui gent. No ve gaire gent aquí. Aquí en fan de coses, perquè venen a cosir, fan labors. Ve el dilluns una senyora, la Bernadette, que li diu la Bernadette, que es fa fer dibuixos i tot això. Doncs aquell dia sí que n'hi ha de gent. Però ja s'ha acabat. Ja no ve ningú més. Cap a l'altre, va, el farem veu alta. Això és el lloc a les seguides. De cama. El sol, Déu-n'hi-do. No t'esperes, Jo també en sé, Ara farem una passada, Per darrere? llavors per darrere i tornarem a passar. Els braços ja no donen, tu. Molt bé, Paco. Fins aquí hem anat prou bé. Però em sembla que ens tens preparada alguna activitat bastant més moguda. A en Paco li encanta el country i s'emporta en Lluc perquè n'aprengui. Well, I didn't go to work, told the boss I was sick. Now you can't use a car cause you didn't work a lick. Cada vez que estás conmigo. Li ha donat una mica de rima. Convence a tu mamá de que yo soy diferente al resto de la otra gente. No me ha de comparar. Convence a tu mamá de que si un día quieres verte, seguro te encontrará. Molt bé, Lluc. I ara, per què no li fas ballar la teva música a en Paco? Molt bé, Déu-n'hi-do quina marxa que ens porta en Paco. Acabem així el seu dia. Passem ara a veure un dia d'en Lluc i comencem fent pastisseria. Així, de lliga. El professional. No, estàs de lligar davant. Ja hi cap, perquè és molt panxa, Però és panxa de felicitat, això, Oh, i tant. Sí. Està molt tornat equivocat. Ostres, jo no sabia que una mica entrevisteu els pastissers. Home, i tant. Per què? Per la mida del pastís? Clar. Vaja. Que si no farem una nube així, una així, una així, una així, totes han de ser I iguals. la vista, No, però ha de ser perfecte tot. Una part de clara, Sí. muntada, un sucre que es puja a 121 graus, i s'escalda la clara, i llavors la gelatina. I com ho farem, això? Aquí posarem la clara, posarem a muntar, després el sucre al foc el posarem a 121 graus, i després un cop tires el I si sucre... m'he un grau i aquí està el mòbil, per posar 120. Sí, està aquí. Vale, perquè si no posem el dic, El prou. I vas aquí, allà i ja. Això segur que ho provaré. I després hi posa el sabor que tu vulguis. I posa què? El sabor. Sometimes I wonder what I'm gonna do, cause there ain't no cure for the summertime blues.
I'm gonna take 2 weeks, gonna have a vacation. I'm gonna take my problem to the United Nations. Well, I called my congressman and he said, quote, I'd like to help you, son, but you're too young to vote. Sometimes I wonder what I'm gonna do, 'cause there ain't no cure for the summertime blues. Paco, vols dir que ho estàs fent bé, això? Els fas massa prims. Però què faràs merder... Veus quin merder que has fet? O però no ho netegis així, Paco, que això s'ha de netejar bé i reciclar-ho bé. Tu ja recicles bé, Paco? El dilluns traiem el paper, cartó, tot això. I el dimarts tirem orgànic. I el dimecres, si hi ha alguna cosa que no et convé, no sé, que ho deixes allà fora i s'ho emporten també. Sí, jo crec també, com que a l'escola ara apreten tant i tot, bueno, vull dir, el jovent, jo crec que també som més conscients i que no... Bé, no tenim cap... Ja tenim... Jo des que ens recomanes que he tirat bessura ja s'ha tirat, doncs s'ha reciclat i per això no tenim cap problema. I amb aquesta classe de reciclatge acabem l'experiència que han compartit en Lluc i en Paco. Una experiència, podríem dir, molt dolça i amb molt de ritme. Try and earn $1. Every time I call my baby to try to get a date, my boss says, no dice, son, you gotta work